Com es diu? Lletra Dolors. Em costa imaginar-te absent per sempre. Tants de records de tu se m'acumulen que no deixen espai a la tristesa i et visc intensament sense trajecte. No vull parlar-te en veu melangiosa. La teva mort no em crema les entranyes, ni m'angoixa, ni em lleva el goig de viure. Em dol saber que no podrem partir-nos mai més al pas ni fer-nos companyia. Però aquest dolor em dóna la força per poder escriure d'aquests mots i recordar-te. Més tenaçment que mai m'esforço a créixer, sabent que tu creixes amb mi. Projectes, il·lusions, desig prenen volada, per tu i amb tu, per molt distants que et siguin. Amb tu i per tu somio de complir-los. Te'n fas present en les coses més petites. En elles et penso, t'aboco. I és que segur com mai que l'única esperança de sobreviure és estimar-nos amb força, per convertir tot el que fem en vida i a créixer l'esperança i la bellesa. Tu ja no hi ets i floriran les roses, maduraran els blats i el vent cap volta desvetllarà secretes melodies. Tu ja no hi ets i el temps em transcorre entre el record de tu que m'acompanyes i aquell esforç que prou que coneixies, de persistir quan res no ens és propici. D'aquests mots, molt tendrament et penso, mentre a la tarda suaument declina. Tots els colors proclamen vida nova, i jo la visc i amb tu se'm representa, sorprenentment vibrant i harmoniosa. No tornaràs mai més, però perdures, en les coses i en mi de tal manera que em costa imaginar-te absent per sempre.